La primavera no és bona amiga de les persones amb al·lèrgies i encara menys de les persones amb sensibilitat química múltiple. A Cardedeu hi ha comptabilitzades 15. Aquí l'Ajuntament envia una notificació abans de fer actuacions com el control de plagues. Els fitosanitaris que s'empreen, eh, l'objectiu és que tinguin almenys compost químic. Són productes que, tenen, que estan acceptats per cultiu ecològic. Diguéssim. Amb el tema dels arbres ja s'intenta ficar també arbres, ja sigui els plàtans o els pollancres, que són arbres que sí que generen molta al·lèrgia i s'intenta evitar al màxim ficar aquests arbres, però hi ha llocs on, on s'han de ficar per tema de reserva natural. L'arbre perfecte no existeix, però a l'hora de plantar-lo procuren que no siguin carrers estrets o massa prop dels habitatges. Amb el temps també s'han deixat d'utilitzar productes més contaminants i ara s'utilitzen alternatives com les pintures a l'aigua per a la senyalització de vies urbanes.